Hola, em dic Jordi Bonet i formo part del projecte Es Biosfera d'aquí de Cardedeu. Aquí en aquest entorn tenim en el centre del poble 1.500 metres quadrats on fem cursos d'iniciació a l'agricultura ecològica i la gent té possibilitat de conrear un petit hort per fer les pràctiques durant tot un any. Fem un curs de 8 classes en què ensenyem a la gent a cultivar la terra de forma respectuosa i utilitzant varietats autòctones i locals que estan adequades al terreny. Fem una formació de tot el cicle, des de la llavor fins al fruit, i de forma respectuosa amb els cicles i les estacions. Cultivem productes de temporada, no tenim hivernacles, i a la casa que tenim aquí el que farem serà una petita zona de degustació dels productes de l'hort. Hem construït una pèrgola natural i també fem cursos de cistelleria, cursos d'autosuficiència, de com fer el pa, com fer les conserves, com fer el formatge, com fer els embotits, també de com fer-se la roba, fer partir de la recuperació d'aquells coneixements que hem anat perdent i hem posat en mans de les multinacionals i hem deixat que aquests coneixements es perdin, i ara el que nosaltres fem és intentar-los recuperar.